Festa al Montseny, Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Avui el que hem vingut a fer és a celebrar el Dia Internacional de les Discapacitats. En un espai natural, un grup de persones participa a diferents tallers. Per què fem una festa? Per què fem una jornada? Fem una jornada perquè creiem que encara ens queda molt per fer per apropar la natura a la gent que té diferents capacitats. Des del Parc Natural del Montseny treballem colze a colze amb l'equip de la xarxa de parcs, no? Amb la Dafne concretament, per tal doncs, de que realment tothom pugui gaudir-lo. Avui el que volíem era celebrar la diversitat amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat i també ensenyar, mostrar a la ciutadania doncs, tots els recursos que tenim de suport a l'accessibilitat. Voluntaris aprenen a manar una joalet. L'organització ha fet una sèrie de tallers que és àmbit familiar, vull dir que qualsevol persona pot venir i gaudir d'aquests tallers i tant per la canalla i la mainada com per la gent més gran. I nosaltres, per la part que ens toca des de la Federació, hem aportat aquestes eines de progressió doncs, per donar accessibilitat a la muntanya. Visites teatralitzades, rutes accessibles, la veritat és que ha estat una matinal molt completa i en la que he pogut demostrar doncs, que posant-hi les eines tothom pot gaudir d'un entorn com aquest. El poder accedir al medi natural és un dret al que tota la població hauria de tenir garantit i amb la Joalet i amb altres iniciatives que s'estan tirant endavant des del Parc Natural del Montseny, doncs això s'està contribuint per fer-ho possible. Una nena asseguda en una joalet somriu contenta. Des de Multisigmes estem col·laborant en poder fer accessible a nivell sensorial per a les persones sordes i per a les persones amb problemes visuals o cegues. Per tant, agraïts a la Diputació de Barcelona la confiança en poder treballar en aquest àmbit més sensorial. Un espectacle s'interpreta en llengua de signes. Gràcies a doncs, aquesta aposta des de la Diputació i des de la xarxa de parcs, doncs, bueno, sempre va bé donar un cop de mà per donar visibilitat a que la muntanya és accessible a tothom. Jornades com la que fem avui és la que ens ho permet. Ens permet jornades obertes a tothom, però on realment es vegi com aquestes capacitats diferents ens ajuden i és un reflex de la societat i de com hem d'anar avançant. El públic aplaudeix i la intèrpret agraeix l'ovació en llengua de signes. Gràcies a tothom. Una nena saltironeja divertida. Diputació de Barcelona.